Què tal? Benvinguts a l'entrevista. L'Ajuntament de Tortosa ha presentat aquests dies tres temes d'àmbit cultural que donaran que parlar donada la seva transversalitat. Per una banda tenim un tema que de l'àmbit cultural també abarca una part d'història. Per una altra estem parlant de temes culturals relacionats amb els serveis socials i per l'altra, evidentment, que van lligades una cosa en l'altra, temes culturals i temes musicals. D'aquests temes i d'altres ja anunciats com, per exemple, l'ampliació del Teatre Auditori Felip Pedrell o, per exemple, també del Museu de Tortosa. En parlarem amb Dolors Queralt, que és regidora de l'Ajuntament de Tortosa i que és la nostra convidada avui a l'entrevista. Per tant, benvinguts, comencem. Dolors Queralt, regidora de l'Ajuntament de Tortosa, regidora de Cultura, benvinguda. Gràcies. Estan en plena activitat, acaben de presentar en pocs dies tres noves activitats culturals, com dèiem en el nostre inici, molt transversals. Per tant, això vol dir que la cultura es mou a Tortosa, no? Bé, jo penso que sí, i estem intentant-ho i sobretot jo crec que si està passant és perquè des de l'Ajuntament estem tenint la capacitat de crear sinergies i de treballar en xarxa en moltes entitats, en molts de creadors artístics, també en el món de les editorials, que estan fent propostes i que a nosaltres ens correspon de donar-los recolzament i després també, evidentment, està tot el tema de planificació, el que podríem dir més política cultural, que Tortosa com a capital cal que sigui un referent. Un dels temes que s'ha presentat recentment és l'espectacle Numen Somni de l'Ebre, un tema que té a veure amb un espectacle que pugui servir d'homenatge als creadors de Tortosa, de les Terres de l'Ebre en general, no? Exacte. Este seria un bon exemple de com, a partir d'una associació, en aquest cas se tracta del col·lectiu de Dilluns d'Art al Forn. Ells són un grup de persones que de manera constant van fent-nos arribar propostes, no només a nosaltres, sinó al territori en general. Recordarem, per exemple, els versos contra la violència, una proposta molt potent que va estar, malauradament, damunt la taula durant tot l'any passat, o altres propostes que han fet, també les lectures poètiques a l'Espai Poètic Gerard Vergés que tenim al parc, i bé, ells estan contínuament fent bullir l'olla. Llavors, l'any passat va llaure, durant l'any 2018, a totes les Terres de l'Ebre, moltíssimes persones que són de les Terres de l'Ebre i que van ser premiades dins del món artístic, cultural, del món també de la comunicació, també gent de casa vostra, que van rebre premis molt importants, i llavors ells la proposta que ens van fer arribar va ser aquesta, és a dir, fer un acte, un espectacle, que en cap moment busca ser cap gala de lliurament de premis, sinó una excusa, diríem, per a posar de relleu el fet que més de 80 persones, i també entre les quals hi ha col·lectius i associacions, han merescut reconeixements dins de Terres de l'Ebre i fora de Terres de l'Ebre, i no només a l'estat espanyol, sinó per tot el món. I per tant hem de ser conscients que a casa nostra hi ha molt de valor, i evidentment en aquesta proposta de posar-ho de relleu no podíem més que fer-los-hi costat, com també els hi fa costat l'antena cultural de la URB, el Departament de Cultura i també Òmnium Cultural, és a dir, és un treball en aquest cas en xarxa que el que pretenem és ajudar a gent que té la voluntat de treballar pels altres. Un altre dels temes que és notícia és l'adhesió de l'Ajuntament de Tortosa a la campanya Apropa Cultura, que pretén apropar a la gent de col·lectius més desafavorits o més necessitats, no? Exacte, aquesta és una proposta que ve des d'una associació que ja s'està fent des de l'any 2006 i a tota Catalunya hi ha 19 municipis que s'hi han adherit, i a Terres de l'Ebre encara no n'hi havia cap. Nosaltres vam rebre la proposta, la vam estar estudiant, valorant, i clar, realment quan tens en compte que el que busca és apropar
la cultura, el seu nom ja ho diu, en aquells col·lectius que per diferents motius, tant per risc d'exclusió social, per necessitats, diríem, més socioeconòmiques, però també un altre tema que nosaltres últimament hem tingut molt present, que és tot el tema de la inclusió a gent amb mobilitat reduïda. Ara vam anunciar fa poc millores que estem fent a l'auditori per a que les persones en cadira de rodes o amb mobilitat reduïda puguin també accedir de manera completament fàcil i senzilla com ha de ser el nostre equipament. Doncs aquest programa també té en compte aquesta vessant. Llavors el que farem és reservar un 2% de les entrades de l'aforament de l'auditori, que venen a ser 12, 13, 14 entrades en un cost zero i que seran oferides mitjançant, això és molt important, la col·laboració en l'àrea dels serveis socials de l'Ajuntament de Tortosa també, que són els que validaran qui compleix els requisits per a gaudir d'aquestes entrades, i tots els espectacles de la programació que fem des de l'auditori, que normalment tenen un cost econòmic, estaran completament oberts en aquests col·lectius en la voluntat de treballar per la inclusió, per la cohesió social i que totes les persones, tots els tortosins i tortosines, tan grans com petits, se sentin en l'auditori com una cosa també d'ells. I que la cultura no estigui a l'abast només de la gent que s'ho pot pagar. Exacte, aquest és l'objectiu. Clar, hi ha un altre tema que també ha estat notícia precisament avui, que és el tema de l'adhesió al festival, al certamen, no sabria com dir-li, Barnassans. És un tema lligat eminentment a l'àmbit musical i a l'àmbit dels concerts, no? Sí, jo penso que és una molt bona notícia, ens fa molta il·lusió poder-ho anunciar, perquè a més, és aquesta idea d'ajudar a fer referent, a fer capital. Com sabeu, no hi ha cap ciutat de les Terres de l'Ebre i pràcticament està a Tarragona que hagi sigut mai seu del Festival Barnassans. El Festival Barnassans té una llarga trajectòria molt vinculada en tot el tema de la música popular, de la música reivindicativa, d'aquesta música d'autor, i tant una música que ha ajudat tant a construir el que és l'essència de la cultura del nostre país. Llavors vam posar-nos en comunicació amb el seu director, el senyor Pere Camps. La veritat és que ho he de dir, mitjançant també la col·laboració d'Arturo Galla, una persona també molt referent d'aquí de casa nostra, i bé, vam mirar com podia ser, perquè teníem interès que Tortosa sortigués en aquest mapa, que nosaltres sempre diem que és un mapa on Tortosa ha de ser el centre, aquest és el centre dels països catalans. Llavors, que aquí hi hagués seu, igual com també n'hi ha a València o també n'hi ha a Mallorca, pensàvem que calia. Llavors, ara farem un primer concert que, com avui s'ha anunciat, portarem un concert de Maria del Mar Bonet, juntament amb José María Víter i també dos altres músics cubans que venen específicament per a fer aquests concerts. Faran una a Badalona i una aquí a Tortosa, se repetirà només 2 vegades a tota Catalunya i serà el dia 24 de març a les 7 de la tarda, i aquesta serà la primera incursió. A partir d'aquí ja tancarem un conveni per 3 anys, molt més potent, on esperem poder tenir fins i tot més d'un concert, i que jo penso que també dintre d'aquest projecte, en el qual Tortosa, com sabem, l'any 2021 ha de ser capital de la cultura catalana, serà una cosa més que afegim a tota aquesta xarxa d'activitats culturals que estem organitzant. Quin és el balanç que fa del que portem de temporada de teatre? Perquè és la possibilitat, és l'eina que permet que a Tortosa i a les Terres de l'Ebre vinguin i la gent pugui veure obres molt destacades, no? Sí, estic d'acord. I a més nosaltres ja ho hem anat comentant aquestes últimes vegades que presentem programació, si et fixes, no és només teatre, és a dir, portem circ, però circ en format teatral. Aquest mateix dissabte podrem tenir també aquí una obra random, és una obra molt potent que ve d'un projecte que s'anomena De Mar a Mar, que és un projecte en el que estan implicats companyies de França, també d'Andorra, és a dir, que ja té aquesta vinculació, i portem dansa, portem òpera, potser després ne parlem,
portem música, producció musical, tant de fora com de casa. Llavors jo penso que la programació, per exemple, del teatre infantil, no portem qualsevol obra de teatre infantil. Les famílies que van ho saben, que parem molt de compte en portar obres premiades i obres de molta qualitat, perquè entenem que formant des de la base bons espectadors i bones espectadores és com garantirem. Llavors, me demanes la valoració. La valoració, jo crec que mai, a mi no m'agrada mai dir ja hem arribat, no? Hem de continuar treballant, hem d'escoltar la gent, però jo penso que estem aconseguint tenir, com dia l'altre dia a la roda de premsa, una programació molt eclèctica que dona resposta a molts interessos diversos, i a mi el que m'està agradant més en aquests 4 anys que he tingut la sort de poder estar de regidor de cultura és veure que hem anat diversificant el públic que acudeix a l'auditori. Hi ha un públic molt fidel, que la veritat és que jo sempre dic que els haurem de fer un dia un reconeixement, perquè hi ha moltes persones que venen al teatre i després ja miraré si m'ha agradat o no m'ha agradat, però inclús després ne xerrem. Aquesta m'ha agradat més, aquesta em recordava l'altra, però a banda d'aquestes persones que són fidels i que pràcticament diuen abans de saber-ho ja compren l'abonament, estem obrint altres temes poder més transversals i no tant de gran públic, però sí també del seu públic, i enteníem que ens calia fer-ho. Per tant, la meva valoració és positiva sempre i quan hem de continuar treballant, i com a destacaria la diversificació de l'oferta. Crear la necessitat és una arma de doble fil, no? Per una banda, es crea l'exigència de l'organitzador, però per l'altra també es crea l'exigència de l'espectador, amb la qual cosa després es crea aquesta necessitat. És important, el nivell cultural de la ciutat o del territori puja, però després també s'ha de mantenir o millorar, no? Perquè els ciutadans no acceptem anar cap avall. Exacte, i així ha de ser, i si no ho faríem molt malament. Jo penso que és bo, i com te dic, a mi m'agrada tindre feedback en directe i persones que després te van fent aquesta valoració, i jo penso que ens equivocaríem tots i totes si en algun moment penséssim que hem arribat o ens conforméssim en anar cap a baix. La voluntat de l'equip de govern actual que hi ha, i jo estic segura que sigui l'equip que sigui el que continuï, ha de ser d'esta manera, perquè això ja no es pot parar, ha de ser de portar a Tortosa, a l'auditori, programació cultural de primer nivell, perquè a més no estem només donant resposta a la gent de Tortosa, sinó també de totes les Terres de l'Ebre. Tenim espectadors i espectadores d'arreu, i això ha de continuar sent així, cal que sigui així. I més encara en la futura ampliació de l'auditori, la tercera sala, que just aquesta setmana, dilluns, van passar per Junta de Govern ja la primera fase, on de les 5 últimes empreses ja hem triat les 3. Per tant, ara ja estem a la segona fase del procés, és a dir, ja hi ha 3 empreses que tenen l'encàrrec directe del disseny del projecte de la nova tercera sala de l'auditori. Ha de ser una sala que permeti ampliar més que l'oferta, que suposo que també ens passarà, és la capacitat que tenim per a poder donar resposta a tot el que se ens demana. La gent que està a l'auditori actualment fan una feina excel·lent, però molt intensa, perquè pràcticament cada dia hi ha alguna cosa a l'auditori més enllà del que nosaltres fem. És el recurs, és l'equipament per excel·lència de la nostra ciutat, i per tant necessitem aquesta tercera sala. Ha de ser una sala moderna, una sala polivalent, una sala que permeti adaptar-se a l'espectacle i no com de vegades passa, que és l'espectacle que s'ha d'adaptar a la sala. Tenim una sala petita, una sala molt gran, a l'estil italià, però ara penso que cal fer aquest pas qualitatiu i portar a Tortosa una sala completament polivalent, com dia, i que ens permeti que quan anem les nostres persones que s'encarreguen de la programació van pel món i veuen obres i diuen ostres, i això com ho posarem a l'auditori? Però potser ara se fan moltes obres al mig, en el públic pel voltant, o obres interactives, on el públic quasi que està al mig, i necessitem poder oferir això, i la veritat és que és un projecte molt engrescador
exposició i jo penso que xalarem molt quan tinguéssim aquesta sala de veure tota la versatilitat i tot el que allí som capaços i capaces de fer. I que l'Ajuntament de Tortosa ha anunciat que ho incloïa al pressupost d'aquest any 2019, no? Sí, exacte. Ara tenim això, la redacció del projecte i hi ha l'encàrrec del projecte. Llavors, el compromís és que abans de l'any 21, per tant, si estem ara al 19, durant aquest any anirem fent tot el procés, anirem licitant-ho al final i acabant-ho perquè durant el 20 se pugui implementar i en molt poquet ja tindrem aquesta tercera sala a la nostra ciutat. Suposo que és un pas més cap a la capitalitat de Tortosa de la cultura catalana el 2021. És una fita que una cosa pot ser lligada amb l'altra. Sí, sí, exacte. Havia de ser i suposo que també, si no, igualment mos hi haguéssim posat, però, clar, el fet de quan mos van concedir la capital de la cultura, una cosa que moltes vegades xerrem és, i quan han anat a les altres ciutats que ho han sigut, i en la gent que tens més confiança, no? I sobretot que no sigui què passa i ja està, no? És a dir, hem d'aconseguir que quedin coses, que hi hagi sinergies que se quedin establertes i jo penso que el fet dels equipaments, perquè ara estem parlant de l'auditori, però també podríem parlar del museu, el museu també s'ampliarà. Llavors, estos seran ja dos equipaments que quedaran molt renovats, molt actualitzats i, evidentment, la capitalitat de la cultura ha estat un punt molt a favor per a que això hagi sigut tan de pressa i s'hagi materialitzat de manera tan fàcil. I jo després penso que també hi ha altres coses que les anirem descobrint a poc, però no tant en infraestructura, sinó en treball en xarxa, en conèixer-nos les entitats que estem treballant a nivell cultural, en ser capaços d'anar tots a una i que poguéssim fixar maneres de fer, que això també és molt important. És com quan parlem de l'efímer, del que desapareix, de l'intangible. Dins de la gestió, sigui de cultura o sigui de l'àmbit que sigui, hi ha estructures, hi ha protocols que a vegades no estan ni escrits però que ajuden a que tot vagi avant. Jo crec que aquesta capitalitat, tant per les portes i les finestres que ens està obrint a la gent que tenim l'oportunitat de descobrir altres maneres de fer, com esperem ser capaços de transmetre-ho també a tot el teixit associatiu de la nostra ciutat, faran que hi hagi un abans i un després de l'any 21 en quant a la gestió cultural de la nostra ciutat. Per tant, aquesta ampliació del museu, o futura ampliació del museu, també entraria dintre d'aquest cistell de millores d'aquí a l'any 2021. Sí, exacte, estem en el mateix procés. Actualment està encomanat el projecte, dintre del procés està el projecte museològic, el projecte museogràfic, el projecte, diríem, arquitectònic, el projecte de construcció i de nivell de construcció se li ha encomanat al senyor Ramon Camps, que ell és ja qui va fer la primera vegada quan vam fer el primer museu, el museu actual. Llavors ella està treballant en aquesta part i hem encomanat el projecte museològic i museogràfic a dues persones referents de la cultura i de l'estudi de la cultura, dos especialistes, dos experts, com són la Núria Gil i Jordi Carbonell, perquè, com ja s'ha anunciat, l'ampliació del museu, de la propera sala del museu, deixem no només la banda històrica, saps que actualment el nostre museu forma part de la xarxa de museus d'història de Catalunya, fem una petita ampliació de la part històrica en una sala adjacent que actualment no forma part del museu, s'obri i ens permetrà donar una mica més de cobertura a tota una època històrica molt concreta que ja anunciarem, però després, això sí que ja ho podem dir, està tota la nova sala que es convertirà en sala d'art. Això també era una demanda que teníem per part de les persones vinculades en el món de l'art. No hi ha cap sala d'art potent a totes les Terres de l'Ebre, llavors ens demanaven que féssim este pas i que obriguéssim sala d'art. Hem decidit en un primer moment dedicar-la a 3 referents de la cultura del món artístic de Tortosa, com són l'escultor, a Querol, i després 2 pintors, Gimeno
i Casanova Estorac. Estos seran els tres grans protagonistes d'aquesta sala d'art i ara, tal com dic, s'està fent tot un procés de discurs de la seva obra, de contextualització, de vinculació, d'estar mirant quines obres tenim, quines també hem d'adquirir. Recentment hem estat visitant diverses persones que tenen obres i galeries i properament anunciarem quines adquisicions se fan per a que poguéssim encara dotar més aquesta nova sala i a banda d'aquest espai permanent tindrem també una altra part de la sala que serà una exposició, diríem, temporal, però no temporal com les que tenim a l'Antoni Garcia, que estem parlant d'una temporalitat d'1 o 2 mesos, sinó un altre tipus de temporalitat d'1 o 2 anys on podrem anar obrint altres temes, per exemple, no sé, vull dir-ho, però podem fer una temporal de llarg recorregut d'Arassa, per exemple, que també és un pintor molt important de casa nostra, o poder d'obres importants que tenim arreu del món. Hi ha obres d'artistes tortosins que estan igual a Nova York, o anirem mirant, i també saps que moltes vegades se celebren efemèrides també tindrem aquesta excusa per anar dinamitzant la sala. I en l'última ocasió que vostè va estar a l'entrevista ens va parlar de que l'Ajuntament de Tortosa s'havia adherit a un grup de ciutats mitjanes de Catalunya per tal d'acollir i promocionar l'òpera, és a dir, que la gent per escoltar òpera no hagués d'anar al Liceu de Barcelona. Això ja és una realitat i el Teatre Auditori ja rep aquest tipus d'obres, no? Sí, exacte. Ja vam tenir una a la primera temporada i ara, properament, crec que és l'1 de març, tornarem a tindre la segona òpera. És l'Elisir d'Amore de Donizetti i jo recomano molt a totes les persones que, com dius, que són amants de l'òpera, que fins i tot tenen costum d'anar al Palau de la Música o d'anar a Sabadell a veure-la. És la mateixa òpera i aquí fem un esforç molt important de portar una producció d'aquest format. Ja sabem que l'òpera és l'art en majúscules, on tenim de tot, i hem de, com dia abans, hem d'adequar l'auditori per a poder rebre una producció d'aquest nivell. Llavors, bé, penso que Tortosa pugui aproximar aquest tipus de produccions a un públic que, com comentàvem al principi, potser no és un públic majoritari, però també tenim públic a Terres de l'Ebre com per a poder omplir l'auditori i a veure l'Elisir d'Amore i poder ajudar-nos a tindre la força per a poder portar la tercera òpera, perquè en això també ens cal que l'auditori estigui ple per a poder dir hem de continuar per aquesta línia. I a banda també, si em permets, continuarem en el cicle de l'òpera a la fresca i crec que és el 28 de juny d'aquest mateix any que també tenim proposada i ja aprovada per Junta de Govern també de portar al pati del museu, que a més és un espai fantàstic, una nova edició de l'òpera a la fresca. Doncs Dolors Queralt, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa, moltíssimes gràcies per actualitzar-nos tot aquest contingut cultural molt recent, és a dir, són temes que s'acaben de presentar alguns avui mateix i d'altres fa pocs dies i que, com comentava, són exigències que us marqueu des de l'organització, però que també al final acaben sent exigències del propi públic quan es crea aquesta necessitat, i per què no l'òpera pot ser una necessitat en un futur que sigui sol·licitada per la pròpia gent que acudeix a aquest tipus d'espectacles. Regidora, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Bona tarda, gràcies. Dolors Queralt, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa, avui a l'entrevista per actualitzar-nos les notícies més destacades i sobretot més recents de l'àmbit cultural de la ciutat de Tortosa. Moltíssimes gràcies. Fins a la següent entrevista. Adéu-siau.